Clar, una mica la pregunta i una mica l'anècdota és dir, bueno, què hem de fer amb aquesta gent? La gent que diu... Hem de posar les coses sobre la taula directament o hem de dir, bueno, no passa res, ser populistes, anar pagant 400 euros, 420, després en 480, anar fent o dir, bueno, mira, si no treballes, espavila't. Anant a la broma, si em permet seguir una mica la ironia, jo el que he de fer amb aquest que et va dir això és donar-lo per perdut. Home, sempre s'ha buscat l'ovella aquella perduda. Dic seguint la broma. Anem al fons. Què s'ha de fer en aquest terreny? Doncs mira, això és un model que... A veure, anem a pams, no? Tal com jo ho veig. És a dir, ajudar a la Nissan a sortir-se'n, ajudar a la Nissan a sortir-se'n, si es pot, no està malament, perquè no és la Nissan o no és la Seat, que també, sinó que és tot allò que penja de la Nissan i de la Seat. I aquí penja molt. Aleshores, la pregunta és, hem de fer alguna cosa per mantenir les fàbriques? Fem-nos aquesta pregunta, no? Hem de fer alguna cosa en aquest país per mantenir les fàbriques? La meva resposta és sí. Catalunya necessita mantenir les seves fàbriques. Jo us he començat parlant del sincrotró i dels centres de recerca, però Catalunya ha de mantenir les fàbriques. No totes no les podrà mantenir, perquè quan pinten bastos, com pinten ara, sempre hi ha defuncions, sempre. A totes les crisis econòmiques, i aquesta no és la primera, a totes hi ha hagut defuncions. I aquesta vegada també n'hi ha, i algunes són inevitables, i s'ha de poder explicar això. Ara, hem de salvar les fàbriques, totes les que puguem. Per què? Fixeu-vos una cosa també, els alemanys, que són dels primers que s'estan recuperant, home, no molt, però que tenen un teixit allò productiu molt sòlid i que són, si no el primer, el segon exportador mundial, han mantingut les fàbriques. Els alemanys han mantingut les fàbriques, han tingut una política pro-industrial. I aquí hem tingut una política gairebé anti-industrial. I això és un gravíssim error. I més per un país com Catalunya, que dintre del context espanyol és pràcticament l'únic, no l'únic, però un dels pocs, que tenia una tradició industrial important. I en aquest sentit jo dic s'han de mantenir les fàbriques, totes les que es puguin. Quan dic totes vull dir les grans i les petites, totes les que es puguin. No? Ara, l'altra pregunta és, té sentit anar a una economia de subsidi? I aquí la meva resposta és clarament no. Amb una parèntesi, de subsidi prolongat. El subsidi puntual és important perquè, home, si tenim una societat que està organitzada com a estat del benestar, doncs vol dir que si la gent ha cotitzat perquè en algun moment en què et quedes sense feina puguis tenir una prestació d'atur, doncs aquesta te l'han de donar. Ara, el que no té sentit és anar allargant indefinidament tota mena de subsidis sense fer allò que cal fer per crear feina. Perquè, en definitiva, el que espera una persona que està treballant i que s'ha quedat a l'atur és tornar a tenir feina. I si no ho espera, vol dir que està disposat a viure una mica durant 18 o 20 mesos, però que després es queda a l'atur i a l'atur cronificat. Un terç de tots els aturats que hi ha a Catalunya, que ja són 600.000 llargs, un terç de tots aquests, un terç, que vol dir més de 200.000, són gent que porten més d'un any a l'atur. I la pregunta aleshores és, com aquesta gent es podrà tornar a reincorporar en el mercat de treball? Per tant, escolteu, subsidis els que toquin en funció de les cotitzacions, però sobretot el que s'ha de fer és crear feina. I la feina no la crea l'administració, i quan la crea l'administració, malament. La feina l'han de crear les empreses, i dintre de les empreses normalment són el teixit de les petites i mitjanes empreses, que tenen el 70 o el 80% de l'ocupació del país. I això el govern ho ha d'entendre, perquè els governs que no entenguin això no han entès la base del funcionament del sistema. I sabeu quin és un dels problemes que tenim en aquest moment en la política i en els governs? En general, i dit amb tot el respecte, que quedi clar, que són normalment persones que gairebé han estat sempre a dintre de la funció pública o han estat funcionaris. I que mai, o gairebé mai, o mai, han estat a l'altre costat del taulell enfrontant-se a tirar endavant una empresa o una part d'una empresa. I com que no ho han viscut mai, doncs no saben què passa a l'altre costat.
no saben què passa a l'altre costat. I per actuar bé des del govern, o mínimament bé, siguem molt modestos, no? Per actuar mínimament bé has de saber què passa a l'altre costat. Perquè si no ho saps, no entens res, i moltes vegades, doncs, si no entens res, passa el que passa. No? Passa el que ara us diré. Permeteu fer una mica d'ironia? Una mica, L'altre dia vaig buscar amb un diccionari, que és un diccionari de termes mariners, Diccionario Marítimo, en castellà, marítimo espanyol. No? I llavors en allà busques per la Z i vas buscant, i hi ha un moment en què diu pues, zapata, zapatillo, zapatilla, perdó, i arriba un moment en què diu zapatero. És un terme, no us n'enrigueu, perquè és un terme que figura en el diccionari marítim, de termes marítims espanyol. No? I aleshores, definició de zapatero. Dic una mica en plan de broma, Jo me la vaig aprendre, no? Diu, dícese del que maniobra o ha maniobrado mal, coma, o no entiende la maniobra. És així. Sí, agafeu-ho, diccionari, és igual, que apuntin, ara poden apuntar, això no passa res. Però diu això, allò, diccionario marítimo, no? Patapam, zapatero, dícese del que maniobra o ha maniobrado mal, clavat, o no entiende la maniobra, és a dir, que ho clava exactament, no? Bueno, estem aquí. Això una mica en plan, diguem-ne, per distendir l'ambient. Fantàstic, molt bé. Més preguntes, aquí n'hi ha una altra. Si aneu aixecant la mà i així jo vaig distribuint. Sí, disculpi'm. Aquí. Perdó. Sí. Deia vostè de lo que és la societat del benestar. La meva opinió és que penso que se n'abusa una mica bastant per part d'un col·lectiu molt gros en aquest país de lo que és la societat del benestar. I això és degut a que aquest col·lectiu, en la meva opinió, modesta opinió, se'ls dona molt peu i se'ls obre molt la porta a poder-ho fer. Vaig la seva opinió i perspectiva, quins mitjans pensa que es podrien aplicar per anar barrant una mica aquests abusos? A veure, depèn de quins abusos ens referim. Com que no heu posat cap exemple concret, doncs interpreto que és una opinió general. Una opinió, el del Teresilla. Sí. Bueno, el del Teresilla al final, de tota manera, fixeu-vos que no comet un abús ell. No, s'aprofita d'un sistema que li creen. Sí, però això no és frau sobre la societat del benestar. És a dir, el frau és aquell que utilitza els serveis de l'estat del benestar d'una manera, diguem-ne, fraudulenta. El que cobra el subsidi d'atur, per exemple, i al mateix temps està treballant. Això. Com? O el que provoca que l'acomiadin. Sí, bueno, diguem que també, sí. O el que sense necessitat, doncs, o el que se'n va a buscar medicaments i en lloc de buscar medicaments per ell, doncs busca medicaments per ell i per mitja humanitat, per exemple. No? Això és un abús, diguem-ne, sobre la societat o sobre l'estat del benestar. No? És evident que d'abusos d'aquests se'n produeixen molts, això és veritat. No? Aleshores, manera de controlar això, manera de que això no sigui tan així, no? Home, primera, una cosa que un govern sol no pot resoldre, i és una mentalitat cívica general. La gent cada vegada, crec jo, ho dic en termes molt generals i que no se m'interpreti malament, però cada vegada hi ha més tendència a passar del bé col·lectiu i a primar el bé estrictament individual. I això que és molt propi de les societats mediterrànies, no només de la nostra, doncs jo crec que s'està